Benvinguts a aquesta sessió sobre el portal jurídic de Catalunya que l'escola coorganitza amb l'entitat autònoma del Diari Oficial i Publicacions. Saludar a les persones que eventualment ens poden estar seguint des del seu lloc de treball i molt especialment i concretament a les persones que ens estan seguint des de Girona els espais que hem habilitat perquè ens puguin seguir a través de video streaming, que és l'emissió en directe que fem d'aquesta jornada. Dir-vos també que aquesta sessió es grava i que a finals de setmana estarà disponible, estarà penjada a la nostra pàgina web, a la pàgina web de l'escola. Bé, la col·laboració d'ambdues institucions fa possible que avui estem aquí i que puguem tractar i aprofundir en el coneixement dels continguts, les funcionalitats i els serveis que ens ofereix el portal jurídic de Catalunya. Bé, agrair-vos a tots, a totes, la confiança que ens esteu fent, a l'estar avui aquí, tot esperant que aquesta sessió, curta però intensa, us sigui d'interès i del tot profitosa. I ara té la paraula el senyor Jaume Domingo i Planas, director general de l'entitat autònoma del Diari Oficial i Publicacions. Bé, moltes gràcies i gràcies a tots per ser avui aquí. Permeteu-me primer que res que doni les gràcies a l'Escola d'Administració Pública per aquesta col·laboració i també al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada per acollir-nos. I també donar les gràcies a la gent del portal jurídic per la gran idea, penso jo, d'organitzar una sessió com aquesta. Dir-vos també que per nosaltres veure tanta gent avui aquí és important, perquè vol dir que la feina que fem d'alguna manera mostra interès i la utilitzeu i la feu servir, per tant, des d'aquest punt de vista estem molt contents, i després també perquè sessions com aquestes permeten una cosa que sembla que no estigui massa de moda, però que és important, que és veure'ns les cares, saber qui està a l'altra banda de les coses que anem fent, i per tant això no deixa de ser, des del nostre punt de vista, una cosa bona. Ara ja fa 7 anys que ha passat des que vam iniciar el portal jurídic aquí a Catalunya, i després de 7 anys, com comprendreu, toca fer revisió, toca saber més o menys on som i què fem, i també explicar-vos quins són els projectes nous que us volem posar sobre la taula per conèixer també, i això és molt important, la vostra opinió i saber què en penseu i en què podem millorar i en què us podem fer la feina millor. Per tant, aquesta sessió està presentejada des d'un punt de vista molt pràctic, amb moltes ganes que intervingueu molt i que ens expliqueu molt els vostres parers i els vostres suggeriments, i res més, jo ja us deixo amb les persones del portal jurídic i espero que a tots ens vagi molt bé i que sobretot ens aporteu molta informació que ens és molt necessària. Gràcies. En tot cas, us presento Núria Morales, la cap del Servei d'Anàlisi i Difusió Jurídica de l'Entitat Autònoma del Diari Oficial, i Mireia Capdevila, del Servei LexCat del Departament de Justícia. Començarem la presentació, doncs, amb la intervenció de Núria Morales. Hem previst la sessió que parlaríem primer del contingut del portal, analitzaríem o us parlaríem del contingut. En un segon punt tractaríem dels textos consolidats, de la consolidació de les normes. En un tercer punt, dels serveis d'informació que presta el portal. I acabaríem esmentant els projectes que tenim en marxa. I havíem previst el cinquè punt, que era el torn obert de paraules, el que us comentava el director d'escoltar-vos. En tot cas, Núria, quan vulguis. Hola, bon dia, benvinguts a tots. Se'm sent bé? Sí? Comentar-vos una mica, com comentava el Raimon, una mica què és el que trobareu en el portal jurídic de Catalunya.
És una navegació, com veieu, per pestanyes. Nosaltres oferim, dins del dret de Catalunya, oferim les normes amb rang de llei que es publiquen en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, els decrets de la secció 1 del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, i aquestes normes les consolidem en català. Les ordres les fem a demanda, és a dir, en principi les ordres no entrarien dins del contingut que nosaltres consolidem, però si algun departament o alguna persona està interessada o nosaltres considerem que hi ha alguna ordre interessant, sí que la podrem consolidar. Dins de dret estatal s'ofereix una selecció de normativa. Ja veureu que la forma de navegar i la disposició de la informació és similar. Hi ha unes petites peculiaritats, que això en tot cas la Mireia, que és la persona que porta tot el tema dins de l'ExCat, de la consolidació del dret estatal, perquè tenim un conveni entre l'entitat autònoma, el Diari Oficial, i l'ExCat del Departament de Justícia, i ells s'encarreguen de la consolidació en català del dret estatal i us farà una mica una explicació de les peculiaritats que puguin haver-hi. Dintre de la pestanya de dret de la Unió Europea i dret internacional, oferim també només una petita selecció. En principi vam començar amb el que eren els tractats els tractats constitutius. Llavors, arran d'un projecte que us explicarem al final de la jornada d'integració de normativa amb el Departament de Territori, el que tenim és una selecció de normes molt de l'àmbit d'actuació d'aquest departament, que són els que ens les han anat demanant, el que passa que no les oferim consolidades en català, el que fem és una redirecció en el portal d'Urlex. Si per exemple comencem una mica la navegació, són sobretot reglaments, directives i decisions. Veureu que nosaltres construïm la fitxa i el que fem és anar enllaçant a través d'un identificador únic, que d'això també us explicarem un projecte en el que estem, un identificador únic de legislació, redirigim a les versions consolidades d'Urlex. D'acord? Dins de la home del portal també trobeu una pestanya que parla dels servicis d'informació, que això una mica us ho comentarem amb més detall després, és tota la possibilitat de poder-te subscriure a normes i a cerques. I després tenim l'apartat de preguntes més freqüents i altres recursos amb informació relacionada. Llavors, una mica navegant pel web, dintre de Dret de Catalunya tenim també el cercador, la doctrina d'òrgans consultius. És un cercador que inclou els dictàmens del Consell Consultiu, del Consell de Garanties Estatutàries i de la Comissió Jurídica Assessora. Aquest cercador es va ampliar una miqueta amb un projecte que vam fer amb la Comissió Jurídica Assessora, en el que ells van també ampliar el corpus de dictàmens que oferien. Abans, en principi, nosaltres només publicàvem els dictàmens de la comissió que anaven relacionats amb normes que teníem publicades en el portal. En el 2014 van fer un projecte amb ells en el qual van començar a publicar tots els seus dictàmens, també els que es refereixen a responsabilitat patrimonial, la resta de dictàmens sobre els quals dictamina la comissió. Llavors, els dictàmens que estan relacionats amb les normes, hi ha la relació feta i podeu navegar per ells. Per exemple, del Consell de Garanties Estatutàries, veieu que aquí dalt teniu els òrgans. Per exemple, aquest dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, aquest el podeu buscar per aquí i a través d'aquí, de la relació cronològica, podeu viatjar. Si poseu publicat, anireu a la norma sobre la qual dictamina, en la seva versió publicada.
I si doneu aquí, anireu a la versió consolidada, a la vigent en aquest moment, d'aquesta mateixa norma. També oferim, després ho veureu quan veiem una fitxa en concret, les proposicions o projectes de llei d'aquesta norma en concret. I el que oferim és el text del butlletí oficial del Parlament en PDF. Us el podeu descarregar així. I aquí el que oferim una mica és el número d'expedient, perquè clar, el que és el Parlament de Catalunya ho té tot com, bueno, ja ho sabeu, molt, molt estructurat i tota la informació. Llavors donem el número d'expedient i si entreu a la pàgina del butlletí oficial del Parlament, aquí us podríeu descarregar tota la informació relacionada. Això una mica és la navegació perquè tingueu una idea del que hi ha, del que tenim en el portal i del que oferim. Llavors, una mica, si naveguem una mica pel seu contingut, veureu que tenim un cercador a la home del portal. A veure, dins de cada pestanya hi ha un cercador específic per àmbit. Dret de Catalunya, aquí veieu que hi ha el de dret estatal, si anem a la home, a través d'aquest cercador d'aquí, a través d'àmbit, aquí també podeu seleccionar si vulgueu buscar tots els àmbits o el de Catalunya, estatal o el de la Unió Europea. Llavors tenim un cercador simple en el qual nosaltres el que us recomanem, com veieu hi ha un check, cerca només en el títol. Si el que a vegades ens ha arribat, no? Si el que voleu, si sabeu exactament la norma que voleu, una mica, el que us recomanem és que poseu el títol i poseu, cerqueu només en el títol, perquè si no ho marqueu, el text que poseu el busca a totes les metadades de la norma, al tot el text de la norma. Llavors, dona molt més resultats i no és tan directe. Si aquí, per exemple, poseu llei de transparència i no marqueu que sigui en el títol, si la cerqueu, us buscarà totes les normes en les quals aparegui aquest. S'havia apagat. Veieu? Dona una cerca, uns resultats molt amplis. Si pel contrari vosaltres marqueu en el títol, com no hem filtrat també en els àmbits, hem dit tot, us dona la llei catalana i la llei estatal. També podríeu, si el que voleu segur és la llei de transparència catalana, posar dret de Catalunya i llavors aniríeu directe al resultat que voleu. Una de les qüestions que voldríem fer és marcar, que perquè això és una cosa que ens ha arribat, que ens heu fet arribar, que aniria bé tenir cerca només el títol ja predeterminat i que sigui el comportament invers, que l'hagueu de desmarcar. I això és una de les coses que ens voldríem, ens estem plantejant, de canviar una mica el funcionament i fer-ho a la inversa, perquè a l'hora de buscar aneu molt més directes a la informació que busqueu. Després teniu també la cerca avançada. Aquí teniu els diferents àmbits, teniu la possibilitat també de marcar excloure disposicions no vigents, podeu buscar per paraules al títol, per paraules al text, podeu cercar pel rang de la norma, per l'òrgan o organisme emissor. Aquí tenim també un històric d'organismes, és a dir, veieu que hi ha l'històric amb les dates en què aquell departament es deia així, doncs agricultura, ramaderia, pesca i alimentació i medi natural es va dir així durant aquest període de temps. En canvi es va dir agricultura, ramaderia, pesca i alimentació des del 2015. Si té la data oberta, en principi és que és seria el nom actual del departament. D'acord? Pel número de document, el número de document és el número de la llei, és a dir, si busqueu la llei 19/2014, el número de document és el 19/2014. La data de la norma i el diari oficial en què s'ha publicat, el número de diari oficial, la data de publicació, és a dir, aquí és la data del document, la data de la norma, en canvi aquí és la data del diari oficial en el qual es va publicar la norma. I després teniu també una modal de matèries
de matèries Euroboc, del Tesaurus Euroboc. Després veureu a la fitxa que nosaltres utilitzem aquest llenguatge controlat de la Unió Europea per indexar els documents. Llavors aquí és directament el Tesaurus. Podeu navegar per aquí. També comentar-vos que el tema de... Nosaltres vam posar neteja i cerca en les diferents caixes per navegar, per una mica facilitar l'escroll que heu de fer. Però no significa que vosaltres, si poseu aquí un text, hagueu de fer cerca aquí. És a dir, els checks aquests, les caixetes, els boxes de neteja i cerca, els podeu fer servir indistintament d'on escriviu. És a dir, vosaltres podeu escriure en el text i després anar fent scroll i mirar que no sabeu res més i no voleu posar res més i posar cerca aquí o cerca aquí. És a dir, és indiferent on escriviu, on busqueu la informació de el lloc on el feu servir. Llavors, una de les noves funcionalitats que hem inclòs és la possibilitat... És la possibilitat que us descarregueu els resultats de la cerca, que això fins ara no ho teníem. És a dir, quan us dona els resultats, a més de poder-los ordenar, o bé per rellevància, o per data del diari oficial, data del document o rang, aquí teniu la possibilitat de deixar la cerca o deixar-la i subscriure-us, que això us ho explicarem quan parlem dels serveis d'informació. Després hi ha redefinir la cerca o anar-te, si esteu a l'avançada a la simple o de la simple a l'avançada. I el que hem incorporat ara fa escassament uns mesos és la possibilitat de descarregar-vos aquests resultats, bé en CSV, en format CSV o bé en un Excel. Llavors, l'Excel aquest... el podríeu treballar amb les diferents possibilitats que dona. Llavors, això és pel contingut que trobaríeu. Després, navegant més per les fitxes de la norma, Què és el que veureu quan accediu a una norma del portal? Doncs en principi torna a aparèixer, no?, la possibilitat aquí de seleccionar aquest text i poder-vos subscriure, que això forma part dels sistemes dels serveis d'informació que us comentava, que us explicarem amb més detall. Després tenim l'enllaç a aquesta versió i l'enllaç permanent. Això és interessant perquè si vosaltres voleu penjar aquesta norma i penjar aquest enllaç perquè sigui permanent en el temps i no s'esborri, no es perdi, no es trengui aquest enllaç passat un determinat temps, heu de fer enllaç permanent i copiar el resultat final que surti aquí. D'aquesta manera sempre anireu a la versió vigent d'aquella norma. Si nosaltres en el portal l'anem consolidant i es va modificant, si vosaltres heu fet un enllaç permanent, sempre anireu a la versió vigent en aquell moment de la norma. Si pel motiu que fos vosaltres volguéssiu enllaçar a una versió determinada d'aquella norma, congelar-la en el temps i que sempre anéssiu en aquella versió d'aquell moment determinat, hauríeu de fer enllaçar aquesta versió. Si feu així, en aquest cas, per exemple, sempre aniríeu a aquesta versió del 16 que va ser vigent des del 16 de febrer del 2017. Si posteriorment hi ha una versió posterior, vosaltres aniríeu sempre en aquesta versió en concret a la qual heu fet l'enllaç. Aquí veieu que teniu la relació cronològica, que és el que us he comentat al principi. A través d'aquí podeu viatjar. Ara veieu que està il·luminat el símbol del consolidat. Podríeu anar per aquí a la versió publicada de la norma. Veieu que ha canviat. Podríeu anar al dictamen
el dictamen en comptes d'anar pel cercador, aquí arribeu al dictamen, en aquest cas, de la Comissió Jurídica Assessora, i per aquí el projecte o proposició de llei d'aquesta norma. És una forma aquí de navegar. Una altra forma de navegar és a través del selector multivigència, que li diem. Vosaltres el desplegueu, veureu totes les versions que ha tingut aquesta norma al llarg del temps. La primera acostuma a ser la primera versió, el text publicat. Igual podeu viatjar a través d'aquí, del Rombes, com podeu viatjar a través del selector. A la versió publicada, si hi ha hagut correccions d'errada, oferim, és a dir, les introduïm a la primera versió, després totes aquestes correccions d'errades, òbviament, ja s'han incorporat a la norma i es van arrossegant en versions posteriors, però aquí teniu la referència i podeu viatjar als documents correctors. Bé per aquí podeu tornar, que això també és una funcionalitat que hem implantat ara fa poc temps, o bé per aquí, també, correccions d'errades passives, aquestes dues referències són les mateixes dues referències que hi ha aquí. Podeu viatjar o per una banda o per l'altra. És a dir, aquí aniríeu al document corrector i d'aquí per tornar a la norma, per aquí, a les disposicions que corregeix. Llavors, a través del selector, sempre anireu, el portal sempre us portarà a la versió vigent en aquell moment. Hi ha vegades que nosaltres deixem preparades versions que entren en vigor en un futur. És a dir, a vegades hi ha normes, no?, que et diuen que entraran en vigor al cap de 2 anys i nosaltres la preparem i la deixem. A vegades ens comenteu i aquesta. Llavors, vosaltres, si nosaltres ja l'hem preparat i la tenim disponible, a través del selector podríeu viatjar amb ella. Però per defecte el portal on us portarà sempre és la versió vigent en el moment en el que esteu consultant. Llavors, aquí a matèries relacionades és el que us comentava que era una de les models del cercador avançat. Són les matèries Euroboc, del Tesaurus Euroboc. Indexem les matèries segons un vocabulari controlat i a partir d'aquí doncs, es marquen totes les normes, podríeu anar a totes les normes que contenen aquest descriptor. Llavors, el text teniu les afectacions, podeu viatjar per aquí, afectacions passives i actives. Les afectacions passives són les modificacions que aquesta norma ha patit per part d'una altra norma. A partir d'aquí veieu totes les afectacions i aquí, si piqueu aquí, veieu les actives, que són les modificacions que aquesta norma ha fet en altres normes. Les passives són les que pateix ella per part d'altres i les actives són les modificacions que introdueix en d'altres normes. Per aquí podeu viatjar. Llavors les afectacions poden ser afectacions genèriques, que li diem perquè afecten a tota la norma, com per exemple podria ser aquesta, desplegada pel Codi de Conducta. Doncs això afecta a tota la norma. Però hi ha d'altres que li diem de fragment, com per exemple aquesta, l'article 45, que va ser derogat. Doncs per aquí podeu veure tota la llista. Per aquest selector podeu veure tota la llista d'afectacions, però després en l'article en concret també podríeu veure l'afectació. Aquí si anem a l'article 45, veieu que és no vigent, si mireu aquí les afectacions ja et diu article 45 derogat per la disposició derogatòria d'aquest decret, que també podríeu accedir-hi perquè és hipervincle. I en altres versions d'aquest precepte veieu tota la vida d'aquest fragment. Doncs aquesta va ser la versió publicada, el contingut que tenia, aquesta data, i després la següent versió, que va ser ja el no vigent perquè va ser derogat per aquesta norma. De les noves funcionalitats que hem introduït també fa poc és la possibilitat que us descarregueu en format PDF les versions consolidades de la norma. Aquí teniu el model de PDF del portal. Al final de tot hi ha tota la relació d'afectacions. Aquí, afectacions passives i actives.
i aquí podríeu enllaçar en aquesta versió en concret de la norma. I després, això ja ho teníeu, el tema de l'índex ja era una funcionalitat que ja existia, la possibilitat d'aquí d'anar navegant a través de l'índex. El que hem fet és, una altra opció és poder-lo desplegar, això és una nova funcionalitat també de fa pocs mesos, poder-lo desplegar, que us faci més gran, i poder-lo descarregar en PDF, de forma que també el podeu desar o el podeu imprimir, tot l'índex desplegat de la norma en concret. Una cosa a comentar també és el tema de la jurisprudència. En el portal no oferim jurisprudència com a tal, és a dir, no és una base de dades en què vosaltres podeu entrar i buscar sentències, un cercador amb sentències. Què és el que sí que oferim? Oferim les sentències del Tribunal Constitucional i del Superior de Justícia de Catalunya en tant que afecten a normes que tenim en el portal. Llavors, si per exemple busquem... Busquem, per exemple, aquest decret. Veieu, quan una norma també és no vigent, això us volia comentar també, apareix aquí la pestanya de no vigent, aquí. Llavors, aquí, per exemple, quan aneu a les afectacions passives, veureu que aquest decret va ser declarat nul per la sentència de la Sala Contenciosa del Superior de Justícia de Catalunya. Llavors, aquí sí que oferim, tant posem publicació al DOC, perquè aquí on remet és a la publicació que fa el DOC, que no deixa de ser un resum, un simplement publicar el fallo, però a més tenim un conveni amb el CENDOC, llavors el que fem també és oferir-vos la sentència publicada pel CENDOC. Si aneu per aquí... Ai, aquest s'ha desmarxat, però en principi per aquí podríeu accedir. Ja mirarem aquest cas en concret, que s'ha desmarxat l'enllaç, però aquí podríeu descarregar-vos la sentència al complet, la sentència sencera. I pel que fa al Constitucional, igual, és a dir, no hi ha una cerca directa, és a dir, aquestes sentències només les podeu trobar navegant per la norma, no podeu anar a un cercador i buscar jurisprudència, perquè no la tenim tota, només publiquem la que afecta a les normes que tenim per poder-les consolidar. Llavors, en el cas del Tribunal Constitucional, igual. Aquí, per exemple, si aneu a afectacions passives, també veureu, per exemple, l'article 8. L'article 8 es va suspendre, després es va aixecar la suspensió, es va mantenir. Aquí si aneu, per exemple, a l'article 8, que és un dels afectats, però afecta... Ho veurem més clar aquí, que podem veure tota la vida la norma. L'article 8, per exemple, veiem que l'apartat 3 va ser suspès per provisió del Tribunal Constitucional i la data de suspensió. I després va ser aixecada la suspensió. Doncs si piquem aquí, el que oferim és la sentència o la interlocutòria dictada pel Constitucional i publicada en el BOE. Quan un text se suspèn, la manera que tenim d'indicar-ho en el portal és a través de la cursiva. És a dir, aquí, per exemple, que veieu la versió d'aquest article, veieu la versió inicial, on hi ha tot el text escrit en caràcters normals. Llavors, aquí l'apartat 3 va ser suspès. Doncs aquest apartat 3 el marquem en cursiva per indicar que està suspès. Després ja va ser aixecada la suspensió, doncs aquí tornem a treure la cursiva i torna a estar el text sencer. És a dir,
pel que fa a la jurisprudència, el que oferim és això, no hi ha un cercador, però sí que podeu tenir la normativa actualitzada en funció dels diferents fallos judicials. Llavors, en principi, pel que fa als serveis que s'ofereixen, el que tenim és això. Ara li cediria la paraula a la Mireia Capdevila, que, com us comentava, us explicarà una mica més l'apartat de dret estatal amb les especificitats que en té. Hola, bon dia a tothom. Pel que fa a l'apartat de dret estatal, té unes característiques específiques una mica diferents pel que fa a l'apartat de dret de Catalunya. La primera diferència és que aquest apartat el treballem des del servei lingüístic de l'àmbit judicial, que depenem del Departament de Justícia, i per tant ja la manera de funcionar ja era una mica diferent. Quan vam començar a posar-nos en contacte amb l'EADOP per poder tirar endavant el portal jurídic, la idea ja va ser d'entrada la d'integrar-hi el projecte LexCat, que nosaltres ja havíem engegat des de feia un cert temps, integrar-lo dintre del que és el funcionament del portal jurídic per poder-lo completar, que fos una part més de la legislació que es posa a l'abast de l'usuari. El projecte LexCat va començar partint d'una necessitat clara que nosaltres, des de la nostra feina diària, sobretot en contacte amb l'administració de justícia, amb els òrgans judicials, havíem detectat. I és que a les bases jurídiques que els diversos usuaris tenien a l'abast, la legislació estatal evidentment s'hi podia trobar i s'hi podia trobar consolidada, però s'hi trobava sempre en castellà. És a dir, en català, tot i que en algun cas sí que hi havia alguna opció, l'opció millor que es podia trobar en aquells moments era poder accedir a la norma publicada en llengua catalana, perquè era la versió que publicava el Butlletí Oficial de l'Estat. Ara bé, de versions consolidades no en trobaves enlloc en català. Aleshores, la idea va ser aquesta, mirar de cobrir aquest buit i oferir la legislació estatal aplicable a Catalunya en català i, a més, consolidada. Ara bé, el portal jurídic, tot i que era l'eina ideal per poder oferir això, teníem una limitació bàsica i importantíssima, que era l'envergadura d'aquesta feina. És evident que tota la legislació estatal era impossible d'incorporar al portal, no teníem ni mitjans ni tècnics ni humans per poder-ho fer, era totalment inabastable. Per tant, el primer que havíem de fer era fer-ne una selecció o mirar a veure quins criteris seguíem a l'hora d'anar incorporant lleis. Justament perquè la nostra feina diària era en contacte amb l'administració de justícia, vam partir una mica d'aquí, veient les necessitats que els òrgans judicials tenien, i per tant el primer que vam fer va ser mirar d'anar incorporant doncs, una mica les grans lleis, tant des del punt de vista processal com substantiu, el Codi Civil, el Codi Penal, les lleis processals, estatuts dels treballadors, i aquesta va ser una mica la idea inicial, de posar-nos a treballar amb això. Després, amb el temps i els mateixos òrgans judicials ens van començar a sol·licitar normativa que normalment feien servir, que ens deien que els podia ser útil, i després, arran d'incorporar-nos també al portal jurídic, doncs, hi va haver demandes d'altres sectors, d'altres serveis jurídics, i de mica en mica vam anar tenint les sol·licituds que ens van anar arribant en la mesura que podíem. I des d'aquí ja us dic ara que sempre que tingueu alguna necessitat o alguna norma que penseu que us pot ser útil que estigui incorporada al portal, ens ho podeu dir i mirarem d'incorporar-li sempre que en sigui possible i tan aviat com puguem. Llavors, d'aquesta manera va ser com vam començar a incorporar-hi normes una mica més específiques i no tan de caire general. Una altra diferència bàsica que trobareu en el portal pel que fa al dret estatal és el format. Nosaltres, quan vam començar a treballar amb el projecte LexCat,
treballàvem una mica amb una sabata i una espardenya. És a dir, teníem pocs mitjans, llavors treballàvem amb Word i amb PDFs bàsicament. Evidentment el portal ens permetia començar a treballar amb HTML, que és molt més agraït de cara a l'usuari i dona moltes més possibilitats, i el que hem fet és de mica en mica anar passant tot el que teníem d'entrada, perquè la idea no va ser de bon començament passar tot el que teníem amb PDF, passar-ho directament a HTML per poder-ho penjar, sinó penjar-ho ja directament, és a dir, que ja fos accessible a l'usuari, i de mica en mica doncs vam anar passant tot el que teníem en aquest format, ho vam anar convertint en HTML. Això és un temps i una dedicació que us podeu imaginar que dona molta feina en segons quines normes. Llavors, què pot passar? Doncs que actualment, tot i que la majoria ja són en HTML, encara n'hi ha algunes que continuen sent en format PDF. Aquestes que continuen sent en format PDF normalment són lleis d'aquestes que d'una gran envergadura, és a dir, són lleis molt llargues, complexes, molt antigues, que això incorpora un plus de complexitat. Llavors, aquestes que podeu trobar encara ara en PDF, per exemple, entro a la llei de propietat horitzontal, que és una de les lleis antigues, ja veieu que és de l'any 60, tot i que en tenim de força més antigues. Aleshores, en les lleis aquestes que encara les trobareu en format PDF, el que trobareu, a diferència de les lleis que us ha ensenyat abans la Núria, és un enllaç al document PDF. Fixeu-vos que aquest document PDF ja és una versió consolidada, és a dir, és la versió vigent actualment. Llavors, la imatge que trobareu és aquesta. I què hi trobeu en aquests documents? Doncs d'entrada hi trobeu la referència al BOE en què es va publicar. Si es tractés d'una norma que tingués alguna correcció d'errades, aquí sota el títol principal també hi trobaríeu la referència a la correcció d'errades, en el benentès que la correcció d'errades evidentment l'hem incorporada al text. I després hi trobareu aquest requadre amb algunes informacions, en què la primera és si aquesta llei ha estat traduïda i consolidada pel servei lingüístic, o bé si és un text que ja hem pogut agafar directament del suplement en català del BOE. Què passa? La majoria de les que encara trobareu en PDF, m'atreviria a dir totes les que hi podeu trobar, però per si de cas dic la majoria, justament, com us deia, són les lleis que són més complexes i que han tingut més dificultat a l'hora de convertir. Per tant, com que són lleis més antigues, les que trobareu actualment en PDF són lleis que han estat traduïdes i consolidades per nosaltres. Les normes modificadores que ja ha publicat el BOE en català, aquest text sí que l'hem agafat del BOE directament i nosaltres no hi hem fet res, però la part més antiga, que no estava traduïda pel BOE, doncs aleshores hem estat nosaltres els que n'hem fet la traducció. I posteriorment doncs l'hem anat consolidant. Quan una consolidació no tenia versió catalana, l'hem hagut de traduir nosaltres, i quan ja tenia versió catalana, doncs hem agafat simplement el text del suplement en català del BOE. I una altra dada que trobareu en aquest requadre és quina ha estat l'última llei modificadora. És a dir, és una manera de saber en quin moment es troba aquesta llei. Això pel que fa a les lleis que estan encara ara en PDF. D'aquestes lleis que encara són en PDF, hi ha algun cas puntual que aquesta que us he ensenyat, la llei de la propietat horitzontal, és de l'any 60, però clar, tenim casos molt més antics, com us deia, no cal ser gaire originals. I tenim el cas, per exemple, de la llei d'enjudiciament criminal, tot i que passa amb d'altres, en què justament com que són tan antigues, del 1882, no hem tingut manera, si més no per ara, de tenir-ne totes les versions de manera exhaustiva. Aleshores, què hi podeu trobar aquí? Si aneu a la versió inicial, a la versió publicada, aquí hi trobareu un enllaç a la versió original del BOE, ja ho veieu, la Gaceta de Madrid, en aquells moments. I després veureu que hi ha uns quants anys en què hi ha com un,
com un període de temps en blanc en què no trobareu les versions, però sí que a partir de l'any 2010 aquí ja podeu començar a trobar les versions consolidades en aquest format que us comentava. I a partir d'aquí sí que hem anat incorporant totes les versions. Un altre cas puntual que també pot ser que us trobeu ara mateix ens hi trobem amb la llei d'enjudiciament civil, però pot ser que sigui en alguna altra, és que trobeu una part de les versions en format PDF i una part ja en format HTML. Això què vol dir? Que justament estem en procés de conversió i per no deixar, per no treure de la disponibilitat dels usuaris aquesta norma, doncs el que fem és anar-ho fent progressivament. És a dir, si aneu a les versions inicials, a les primeres versions o aneu pujant, en aquests casos ja hi podreu trobar la versió en HTML. Fixeu-vos, ja està tota convertida a format HTML i segueix més o menys les mateixes pautes que ja us ha comentat la Núria amb la normativa autonòmica. Però en canvi, si aneu a les últimes versions, com ara la versió vigent actualment, el que hi trobareu és l'enllaç al PDF que us he comentat abans. És a dir, això esperem que ben aviat ja tinguem totes les versions, però ho anem fent de mica en mica i tan de pressa com podem. Pel que fa a la resta de normes que ja són en format HTML, que ja us dic són la immensa majoria de les que tenim penjades, actualment n'hi ha unes 200, no recordo exactament si són 199, 198, però estem a la ratlla de les 200. Busco un exemple. Aquí en realitat no hi ha cap gran especificitat, és el mateix que us hem comentat amb la normativa catalana. Però us poso l'exemple d'aquesta perquè bé, en cas que hi hagi una correcció d'errades, com en el cas de la pestanya de dret català, hi trobareu l'enllaç a la correcció d'errades i sí que en alguns casos pot ser que a l'inici trobeu una nota, un advertiment, i aquí podeu trobar informacions de tipus vigència, si hi ha algun article que entra en vigor més tard o que hi ha hagut alguna incidència en aquest aspecte, o també pot ser que hi trobeu alguna nota pel que fa a terminologia, fins i tot. Recordeu el que us deia abans, les lleis que ens hem trobat que potser eren més antigues, que no hi havia versió catalana i que l'hem hagut de traduir nosaltres, a vegades ens hem trobat que hi havia algun problema a l'hora de traduir o de consolidar i aleshores aquí ha estat el lloc on fem l'advertiment inicial, perquè així després quan ho trobes doncs ja ho saps d'entrada. Finalment, una altra cosa que us volia comentar, perquè és una petita eina més que teniu disponible, és aquest bloc de matèries en què també podeu cercar les normes. La manera de cercar les normes és exactament la mateixa que us ha comentat la Núria, no hi ha cap especificitat, sí que us recomano també que marqueu el check aquell de buscar la norma dins el títol, però aquí teniu una distribució de matèries en què també podeu accedir-hi i buscar les normes. Un cop accediu a algun d'aquests blocs, li costa una mica. Bé, el cas és que quan hi accediu, ara, hi trobeu totes les normes de dret estatal que ara mateix estan disponibles al portal jurídic i aquí dins sí que no hi teniu un cercador, però la pista que teniu és que estan ordenades cronològicament. Per tant, si en algun moment us pot ser útil, doncs que sapigueu que també teniu aquesta eina al vostre abast. Finalment, una última cosa que sí que us vull comentar i que és realment important a l'hora de tenir en compte és el fet que tingueu present que la consolidació de la normativa estatal, així com en el cas de la normativa catalana, és molt immediata. Nosaltres no podem ser tan ràpids. Per què? Doncs perquè nosaltres depenem de la publicació dels suplements en català del BOE. Ja sabeu que normalment aquestes publicacions no són simultànies a les versions castellanes,
Per tant, a l'hora de consolidar, nosaltres depenem que es publiquin al BOE. Aquest decalatge de temps a vegades pot ser de 8 dies, 15 en el millor dels casos, però ens hem arribat a trobar amb alguna normativa, sobretot lleis de pressupostos, en què hem arribat a esperar 6 mesos. No és el cas més habitual, eh? Normalment la cosa és bastant més ràpida, però que sapigueu que tenim aquesta dependència. Per tant, a vegades la immediatesa no és per altres motius que aquest. I res, per acabar, l'única cosa que sí que voldria que recordéssiu, si més no, és que quan estem acostumats a fer referència a la normativa estatal, quan hem de fer un informe, quan hem de redactar qualsevol text, moltes vegades per inèrcia ens n'anem directament al BOE i utilitzem reproduïm el que ens dona el BOE, que evidentment és en castellà. Però clar, és que el BOE també publica en català i a més, doncs, mirat, nosaltres tenim l'eina del portal per mirar de facilitar aquest accés, doncs, que ho recordem. Vull dir que el BOE publica en català, publica en castellà, les dues publicacions són vàlides, per tant, doncs bé, nosaltres som Generalitat, no està de més que recordem que tenim aquesta eina i que l'aprofitem. Gràcies. Havíem dit que la tercera part parlaríem del que en diem la part privada, la part en què hi accedeixes amb un usuari i una contrasenya i els serveis d'informació que oferim. Bàsicament són dos serveis. Oferim guardar documents en la part privada i guardar el resultat de la cerca, guardar la cerca. A vegades hi ha persones que tens la necessitat de fer cerques complexes, ara hem fet de simples, no? Hem cercat una norma, però a vegades vols cercar una matèria en un període concret, en un àmbit concret, i et pot ser convenient de guardar-te aquella cerca i poder-la executar una altra vegada de manera ràpida, no? sense establir tots els paràmetres. Bàsicament, doncs, podem guardar documents i guardar cerques i subscriure'ns-hi. I què passarà? Si ens hi subscrivim, cada vegada que aquella cerca o aquell document pateixi un canvi, tingui un canvi, us enviarem un missatge de correu electrònic avisant-vos. Comencem. No sé si recordeu la home, a la dreta teniu l'accés a la part privada. Per poder ser usuaris del portal, primer us heu de donar d'alta, us demanarem molt poques dades, el vostre nom, cognoms, el correu electrònic. Aquestes són dades obligatòries i després unes dades opcionals, el vostre àmbit de treball, el vostre àmbit territorial. Molt senzill donar-se d'alta i a partir d'aquest moment passareu a ser usuaris del portal i podreu, si feu una cerca d'un document, a la part superior podreu afegir-lo a la vostra selecció i afegir-lo i subscriure-vos-hi. Si feu una cerca, allò era si anàveu a un document concret. Si executeu una cerca, a la banda dreta podreu desar aquesta cerca, el resultat d'aquesta cerca, o també desar-lo i subscriure-vos-hi. En el cas d'una cerca, llavors en aquell cas us obriria aquesta pantalla. Us diria els criteris que heu seleccionat, en aquest cas era àmbit Catalunya i àmbit estatal i cercàvem les normes que tinguessin la paraula teatre en el títol. Aquests són els criteris que havíem escollit. El sistema us demana que bategeu la cerca, que li poseu un nom per guardar-la i a partir d'aquí rebreu un missatge d'aquest tipus cada vegada que hi hagi un canvi en aquella cerca. Cada vegada que un document nou tingui la paraula teatre en el títol, rebreu un missatge d'alerta. També podríeu haver escollit un descriptor. Cada vegada que hi hagi un document nou que parli d'enllumenat. El missatge que rebreu
és un missatge que no n'estem contents. És un missatge en què senzillament us avisa que la vostra cerca ha canviat de resultat. On us va donar 50 documents, ara en trobareu 51. El que ens agradaria és que hi hagués un link en el resultat de la cerca. I això ho tenim en cartera com una millora que nosaltres mateixos volem aplicar. Si us heu subscrit a una norma, a una llei, a un decret, el que rebreu serà aquest missatge. Cada vegada que hi hagi una afectació, que hi hagi un article modificat, una derogació, rebreu un missatge, aquest sí és un missatge complet, en què us diu que la norma que veu subscriure doncs ha tingut una afectació, us dona ara sí un enllaç a la norma i un enllaç al document modificador. Com podeu gestionar aquests serveis? Un cop enloginats, un cop autenticats en el portal, i podeu accedir tant per aquest petit icona, que no és gaire clar, potser al costat del vostre usuari. Aquí hi hauria el meu usuari, no? Alemany. Aquí apareix una petita icona, un clip. Des d'aquí podeu accedir als vostres serveis d'informació. També s'hi pot accedir des de la pestanya Serveis d'Informació, llavors us apareixerà aquesta pantalla. I en aquesta pantalla podeu accedir a la vostra carpeta. Què trobareu si entreu a les vostres cerques? Doncs trobareu una llista de totes les cerques que heu guardat, amb els paràmetres que heu utilitzat, i també si heu assenyalat que voleu rebre un correu electrònic cada vegada que hi hagi una modificació. Des d'aquí podeu executar una altra vegada aquesta cerca o la podeu modificar o la podeu suprimir. En el cas dels documents també entrareu a una pantalla on trobareu la relació de tots els documents subscrits i també podreu eliminar-los o escollir que el vull tenir en aquesta carpeta però no vull rebre cap missatge d'alerta. Aquests serien els serveis d'informació que oferim. Heu d'estar donats d'alta, si voleu, i els podeu gestionar, són autogestionables des de la part privada del portal. Navegant pel portal, en qualsevol moment, no cal estar autenticat, navegueu pel portal, trobeu una norma que voleu subscriure, en aquell moment cliqueu subscriure, us demanarà l'usuari i el password, directament us la guardarà a la vostra carpeta personal. Aquesta seria la part de serveis. Havíem previst una última part de parlar dels projectes que tenim en marxa i ràpidament obrim el torn de preguntes. Un dels projectes que tenim en marxa i que vam començar amb el Departament de Territori i Sostenibilitat va ser la integració de l'apartat de normativa de la web departamental. És a dir, vosaltres si accediu, en aquest cas estem a la web del Departament de Territori, en el seu apartat de normativa veureu que teniu una consulta per cercador. Aquest cercador és una integració del cercador del portal jurídic. Fa una cerca, està integrat dins del web, del frame del departament, no perds en cap moment la visió del web departamental, però tot el resultat del cercador i de la normativa et porta directament en el portal jurídic de Catalunya. Aquí, per exemple, si cerqueu aquesta norma,
Veieu, quan piqueu directament salteu en el portal jurídic. Llavors aquí gaudiu dels mateixos avantatges que si cerquéssiu la norma directament a través de la home. Hi ha una altra forma de navegar a través de l'arbre. El departament escull les categories en les quals vol integrar la normativa que té. Tota aquesta terminologia i aquesta forma de navegar, de navegació, la decideix lliurement el departament, com vol ell presentar la seva normativa i en quins àmbits. I llavors ens diu simplement quines normes vol que apareguin sobre sota cada apartat. Llavors hi ha la normativa de dret de Catalunya, dret estatal i dret de la Unió Europea, que estan dins d'aquests àmbits d'actuació. És a dir, l'actuació del departament, l'activitat que han de fer és definir com volen estructurar la informació en el seu web. Ells ens la comuniquen, nosaltres la mantenim, la donem d'alta, la mantenim i associem les normes que ells volen associar sota cada apartat. La consolidació nosaltres la fem de facto en el portal jurídic, vull dir, el departament l'única cosa que ha de fer és anar mantenint el sumari, diguéssim, és dir-nos doncs, aquesta norma vull que me la treguis perquè ja està derogada i no vull que aparegui i aquesta que s'ha incorporat o que s'ha publicat nova vull que aparegui sota aquest títol o aquest altre. Aquí quan navegueu, si accediu, veieu que accedireu en el portal jurídic a la versió vigent. És una manera d'aprofitar una mica la feina d'en dues parts, no? La feina que nosaltres ja fem, fem la feina de consolidació, però una altra banda el departament se'n descuida de l'haver d'estar pendent d'actualitzar aquella norma o no i simplement el que ha de mantenir és un període de temps que ell determini en funció de lo viva que estigui la normativa en aquell departament, doncs dir-nos doncs, aquesta posa-la o treu-la. I el manteniment el fem nosaltres. Aquest projecte, com us comento, el vam fer pilot amb el Departament de Territori. Per això trobareu també en la part de dret estatal, que, per exemple, que us comentava la Mireia, també trobareu que els companys de territori ens demanaven també moltes normes estatals que clar, l'Excat no podia tampoc assumir per com us comentava el volum de feina. Llavors, si no les tenim disponibles en els consolidades en català, el que oferim és un enllaç a l'última versió consolidada del BOE. En aquest cas sí que és en castellà, però bueno, això mica en mica, segons la idea és després amb el temps poder-les anar assumint nosaltres i anar-les oferint en català, però de moment el que oferim és això. Per això el que us comentava abans del dret de la Unió Europea i internacional, el que ens va passar és que els companys de territori no, ens van comentar que hi havia normativa europea que amb ells els interessava. Clar, no érem capaços d'assumir amb els mitjans que tenim actualment incorporar la traducció i la consolidació i manteniment de tota aquesta normativa en català. Llavors, de moment, el que oferim és, com us he ensenyat al principi de tota l'exposició, el redireccionament a les versions consolidades d'Urlex. El que sempre ens comprometem és a fer enllaços que portin a versions vigents. Sobretot el que ens interessa és que no siguin versions obsoletes. Per això treballem sempre amb enllaços a versions vigents. Llavors aquest projecte el voldríem estendre en altres departaments. Estem en fase de construcció d'un mòdul de GECO Plus que això permeti també una integració molt més fàcil i molt més ràpida per part dels departaments, que en el moment que estigui construït únicament el webmaster del departament hagi de donar d'alta la col·lecció que tinguem en el seu web i pugui disposar d'aquests serveis transversals. I ja diem, la feina per part del departament seria el manteniment en quant a terminologia, en quant a disposició de com volen veure o volen presentar aquesta normativa en els seus webs.
esperem que el mòdul el tinguem enllestit, esperem que a finals d'any, de forma que l'any que ve puguem a mica en mica anar incorporant els diferents departaments que estigueu interessats. Llavors, un altre dels projectes que una mica també en el principi de l'exposició us comentàvem és el projecte de l'identificador de legislació europeu. És un projecte, com el seu nom indica, europeu, en el qual estem un grup de treball amb totes les comunitats autònomes de l'Estat espanyol i l'Agència Estatal del BOE també, que ens permetria identificar a través d'uns paràmetres cada normativa que tingués un identificador únic. Això permetria la interoperabilitat de sistemes i un millor accés a la informació. Per treballar tots aquests temes, que són una mica la base que ens permeten avançar cap a models de web semàntica en els quals la informació està molt més treballada, molt més detallada, molt més enriquida i ens permetrà a mig llarg termini poder treballar de forma molt més exhaustiva, poder fer cerques molt més exhaustives. Aquest identificador únic i la forma d'estructurar la informació. Tenim un conveni amb la Facultat de Biblioteconomia de la Universitat de Barcelona i llavors amb ells hem anat fent diferents treballs que els podreu trobar en aquest banner que tenim aquí de web semàntic, en el qual trobareu diferents treballs que han fet a diferents estudiants amb els quals hem conveniat. Per cert, tots amb matrícula d'honor en el seu treball final, i en el qual es parla una mica d'aquests passos inicials que estem treballant de cara a poder anar implantant a poc a poc i passar de webs relacionals com els que tenim actualment a webs semàntics que ens permetin la interoperabilitat i enllaçar millor la documentació i poder treballar d'una forma molt més precisa. Si vols comentar, vols de... Una altra cosa que podem fer amb el contingut del portal és muntar codis de legislació. En tenim un parell. Tenim el Codi Civil de Catalunya i el Codi Bàsic de Dret Públic. Aquests codis electrònics els fem en col·laboració amb els organismes competents en la matèria. Demanem a aquests organismes que ens facin la llista dels documents que ha d'incloure el codi. Aquí a vegades ens preguntem, haurem de consolidar? No, l'organisme, en aquest cas l'Institut d'Estudis de l'Autogovern o el Departament de Justícia, la Direcció General de Dret i d'Entitats Jurídiques, l'únic que ens va donar, l'únic que vam pactar que ens donaria, és la llista, el sumari del codi. A partir d'aquí, aprofitant la feina que ja fem cada dia de consolidació i tota la base de dades que tenim, muntem el codi electrònic. Això té unes limitacions. El contingut s'ha de basar en el contingut del portal, normes amb rang de llei i decrets en el cas de Catalunya. I ordres les consolidem a demanda, si és necessari, que apareguin en el codi. El que no podem fer són aquells codis a vegades que trobaves en paper, que quan sortien ja estaven desactualitzats perquè hi havia instruccions, circulars, resolucions. Aquí no arribem. Llavors, si cliquem qualsevol d'ells... aquest seria el codi, el sumari que ens va passar, en aquest cas l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, amb totes les lleis que ens va seleccionar. Esmentem sempre amb l'organisme amb qui ho hem fet i el que li demanem a aquest organisme és que periòdicament, si alguna norma d'aquestes ha estat derogada i s'ha de donar de baixa del codi, ens avisi. Si hi ha una nova norma que s'ha de donar d'alta, ens avisi.
si hi ha una norma que s'ha modificat no ens ha de dir res. La feina diària de l'equip de la Núria ja la consolidarà. I estarà sempre permanentment actualitzada. Podem clicar a qualsevol. La trobareu aquí, sempre permanentment actualitzada. En el cas dels codis, hem parlat amb el gabinet jurídic, hem parlat amb algunes assessories jurídiques, si està a la vostra mà, acceptem ofertes, podem fer convenis i tindreu el vostre codi publicat al portal jurídic, el podreu enllaçar des del vostre web, el que sigui. I l'últim projecte que en el nostre cas, a banda del dia a dia, no, que és una mica complex, és el pas a responsiu, tant a disseny adaptatiu. Tant el portal jurídic com el portal del DOC no són portals simples i és un gran projecte per nosaltres passar-lo a un disseny que s'adapti als mòbils, a les tauletes i al mateix temps a les estacions de treball. Iniciarem aquest any un estudi previ per veure com aquestes fitxes tan complexes, no, amb les afectacions, els tesauros, els descriptors, com això es pot mostrar en un mòbil, en una tauleta. Primer engegarem l'estudi, que ja està contractat, i l'any que ve passarem a la construcció de codi amb l'idea que puguem tenir els portals en disseny adaptatiu l'any que ve. Aquests serien els quatre grans projectes. I bé, per part nostra ens interessava molt obrir un torn de paraules i veure una mica les dificultats que us trobeu, quines coses us aniria bé que el portal fes i no fa. No sé si abans de començar el torn de preguntes ja us explico que ha anat aflorant una mica en les intervencions de la Mireia i de la Núria, a vegades de que són poca gent. Em recorda aquests mesos que hem passat, no sé si és cert o no, s'explica, no, que algú va preguntar quanta gent hi havia a les delegacions del govern a l'estranger i quan li van dir el nombre s'explica que aquesta persona va dir no, a Brussel·les no, estic preguntant a tot el món. I li van dir no, és que t'hem donat la dada de tot el món. De les persones que tenim treballant a tot el món. Doncs aquí també estem parlant, en el nostre cas, no? Estem parlant de tres persones, quatre, i en el vostre cas també quatre persones. Estem parlant d'unitats, però també ens dona un cert orgull, no? Unitats petites, molt autònomes i potents. El que passa és que no podem arribar a tot. Vinga, comencem preguntes. Donar el micro ara. Aquí hi ha una pregunta demanada. Si podeu dir on sou, perfecte. Hola, bon dia. Marta Fernández, de la Biblioteca Can Casas. Bueno, gràcies per la presentació i gràcies per la feina que feu cada dia, que és molt útil. La meva pregunta és, en l'índex que heu presentat, que es desplegava per capítols la normativa, hi hauria manera de que quan tu vas a un capítol o a un article en concret es generés un PDF o un document adjunt d'aquest capítol i no haguessis de baixar tota la llei? O és molt complicat? Bueno, en principi, de moment, el component el que ens permet és fer això. Nosaltres totes aquestes coses, aquestes idees que ens aneu plantejant, ens les anem apuntant perquè, clar, com sabeu, tot això són tractaments tecnològics que s'han de fer. Llavors, bueno, totes aquestes idees després les anem plantejant amb els nostres proveïdors i quan veiem aquestes coses que ens aneu suggerint, anem tractant a veure quines opcions tenim. Ara per ara el comportament és com el que us comentava, el PDF que us podeu descarregar de l'índex és el PDF sencer. De moment és el que hem arribat en aquesta primera fase, però gràcies pel suggeriment i el tindrem present.
Hola, bon dia. Jo sóc Gemma Serra, de la Biblioteca del Territori, del Departament de Territori, que vam participar en la integració que vau fer i és una bona eina. El volia preguntar, ara habitatge torna a ser competència del Departament? Heu rebut l'encàrrec d'incloure el mateix en el que és temàtica d'habitatge en aquest apartat d'integració? A veure, en principi no hem rebut en principi cap input ni cap petició. El que nosaltres, arran del que comentes, el que sí que hem previst és que tot el projecte sigui molt flexible per poder donar resposta precisament al que planteges, als canvis de departament, als canvis d'adscripció, perquè clar, si fem una estructura molt rígida que després no ens permeti poder manejar aquestes, no, sobretot en els últims anys, aquests canvis d'estructura, seria complicat. Llavors, nosaltres a nivell intern, com tot està codificat, en principi, clar, el que cal és que els departaments estiguin integrats. Clar, si l'altre departament no està integrat, clar, en principi, fins que no tinguem el mòdul aquest que us comentava, GECO+, tenim les integracions dels departaments interessats una mica en stand-by, no? Tenim algunes peticions de departaments interessats, com el Departament d'Empresa i altres departaments que han mostrat molt d'interès, però en principi el que estem treballant en aquesta construcció i tal com està dissenyat, hauria de ser fàcil i ràpid el poder fer tots aquests moviments de canvis d'adscripció que comentes, però en principi no n'hem rebut i en principi fins que no estigui construït el mòdul també se'ns fa difícil que hi hagi un departament que es pugui integrar. Estem en ello. D'acord, gràcies. Hi ha dues preguntes. Aquí sí, a la nostra dreta i després una altra a l'esquerra, al fons. Hola, bon dia. Soc Pepe Arabí, del Departament d'Acció Exterior i bueno, de cara al mòdul aquest d'integració de l'apartat de normativa, bueno, la meva pregunta és, un cop estigui fet, si ja teniu pensat quin serà el procediment que haurem de seguir els departaments per a sol·licitar aquest mòdul, si ja ho heu pensat. A veure, en principi, la forma que almenys amb els companys de territori hem establert per comunicar-nos és tenim un encàrrec de gestió formalitzat entre el departament i l'entitat, en el qual bueno, hi ha una petita retribució al departament per tenir actualitzada i mantenir tota aquesta col·lecció normativa. Llavors, una vegada estigui el mòdul en funcionament, simplement el webmaster, el que us comentava, hauria de bueno, posar-se en contacte amb nosaltres, prepararíem tot el que és el tema funcional, no? De la distribució de l'arbre, de les categories, de la normativa que voleu. Nosaltres ho implantaríem, faríem el conveni a l'encàrrec de gestió i el webmaster hauria de posar-se en contacte bueno, a través de l'àrea TIC i connectar simplement el mòdul i donar-lo d'alta. En principi hauria de ser una cosa més o menys àgil. Si volia dir que el cost de desenvolupament del mòdul, del projecte que ara estem fent, aquest l'assumim nosaltres. És un cost TIC important, l'assumeix l'entitat. Després hi ha aquella cosa de seleccionar-vos les matèries, l'arbre, aquesta és una feina que dura tot l'any, que després tenim contacte amb territori tot l'any, ens van dient col·loqueu això, doneu de baixa això, altre. Aquest és un petit import que es fa amb l'encàrrec de gestió que us comentava la Núria. Perdó, abans hi havia una pregunta a la meva esquerra. Bon dia, Gerard Ripoll, del Servei de Trànsit. De la normativa que heu dit en català, dieu que us passa directament del BOE en català? És que això no m'ha quedat que clar. O la normativa que ve del Parlament de Catalunya la pengeu directament en català? Aquesta és la primera pregunta. I la següent pregunta és si hi ha previsió de traducció de la normativa estrictament catalana a l'occità. A veure, se'm sent? Sí. Pel que fa a la normativa estatal, el que comentava abans de la normativa del BOE,
tot el que es publica en el BOE en el suplement en català, nosaltres ho agafem direct, ho aprofitem i ho agafem directament dels suplements del BOE en català. Actualment, com que gairebé tot el que nosaltres incorporem al portal s'hi publica, doncs normalment ho aprofitem. Quan puntualment alguna norma estatal que no existeix la versió catalana en el BOE, doncs aleshores som nosaltres que la traduïm. Això pel que fa a la normativa estatal. Pel que fa a la normativa catalana, la base de dades és la mateixa que la del diari oficial, és a dir, és la mateixa entitat que gestiona els dos portals, el portal del DOC i el portal jurídic. Per tant, la normativa de dret de Catalunya és molt més, és el que us comentava abans la Mireia, que és una feina molt més immediata, perquè tot el que es publica en el diari oficial immediatament el tenim publicat en el portal jurídic perquè veuen de la mateixa font. Llavors després és la feina que fem nosaltres d'entrar i consolidar-la i mantenir-la al dia en el portal jurídic. I el que comentaves de les normes en occità, doncs és una mica el que us comentava el Raimon, no? Tenim l'equip que tenim i en principi també ens han arribat peticions de consolidar en anglès, de consolidar en altres idiomes. De moment nosaltres agafem la paraula i si algun dia tenim mitjans, no més lluny de la nostra voluntat que poder créixer i poder oferir-vos més serveis, però en principi, de moment, amb l'equip que comptem actualment i amb els mitjans que comptem, de moment no ho tenim contemplat. Alguna pregunta més? Aquí a la meva dreta, un parell. Una pregunta, el que no... Em sentiu? El que no he entès, en quant a la legislació estatal, si podeu, o si feu un enllaç directe del BOE en català al portal jurídic? No és un enllaç directe, és a dir, nosaltres el que fem és qualsevol norma que modifica alguna de les que ja estan publicades en el portal, o si és una norma que de nou la volem incorporar al portal, nosaltres agafem el text del BOE, però no és un enllaç. És a dir, nosaltres agafem el text per poder-lo treballar amb el format HTML que es treballa en el portal i per tant aprofitem aquella traducció que ja hem fet per no fer feines dobles, però no és un enllaç. És a dir, perquè si no ens trobaríem que tornaríem al sistema d'abans. No? Faríem un enllaç per acabar adreçant-te a un document PDF i sobretot tenint en compte que el portal no et consolida. És a dir, el portal et publica, el BOE no consolida, et publica les normes en català, però clar, nosaltres aquelles normes que ens en modifiquen d'altres, el que fem és agafar el text i consolidar el text original. Val, però sí que respectem el text tal qual. No, m'ha sorprès perquè com que heu comentat que busquéssim la normativa al BOE en català, o sigui, pressuposo que un cop està publicada en el BOE en català, però potser ho pressuposo malament, un cop està publicada en el BOE en català, vosaltres ja la teniu en el portal jurídic, o primer la treballeu? És a dir, d'entrada en el portal nosaltres no hi tenim tota la normativa, Partim de la base de normes de les que estan disponibles en el portal. Aleshores, nosaltres sí, el que estem al cas és de totes les modificacions que es van fent d'aquelles normes i a partir del moment que es publica alguna modificació, doncs nosaltres aleshores estem pendents que el BOE publiqui el suplement en català. A partir d'aquest moment nosaltres agafem aquell text i consolidem la norma que ja tenim disponible. I les normes noves que surten? Algunes sí, algunes no. Algunes sí, algunes no. No és una incorporació immediata, em refereixo. No, és a dir, no qualsevol norma nova que surti nosaltres no la pengem, és el que us deia abans. És a dir, per desgràcia som els que som i no podem abastar això perquè clar, l'envergadura és impressionant, no? Aleshores vam començar amb el que era la normativa bàsica i més general i de mica en mica anem incorporant qüestions més específiques que actualment estem funcionant sobretot quan se'ns demana alguna cosa. És a dir, quan se'ns demana, doncs, o quan pel motiu que sigui sembla que hi ha alguna norma que és especialment interessant i podem abastar-ho,
doncs aleshores ens posem a treballar-hi i la incorporem al portal. Però no és que qualsevol norma que surti al BOE nosaltres la incorporem, no. És que ens seria impossible, ara mateix ja ens agradaria. Una però... cosa aclarim molt bé és que, com que heu fet la referència al BOE en català, era el que no acabava d'entendre. I perdoneu, soc Judit Benet del Departament d'Agricultura, que no m'havia presentat. Gràcies. A tu. Hola, bon dia, soc Vicenç Ambrós, de Treball, Afers Socials i Famílies. I també una mica una reflexió inicial i després una qüestió concreta, també per quan hi hagi més recursos disponibles. No? Realment a mi, per exemple, l'opció que em dona, la prestació que em dona el BOE de la jurisprudència, m'ha quedat clar que no és possible en aquests moments perquè no és una pàgina web que ofereixi jurisprudència, no? Però el mecanisme que amb determinats articles d'una llei em marquen amb una jota jurisprudència rellevant sobre aquell precepte, no sé si és una qüestió completament descartada o és un projecte futur, perquè realment a mi m'és molt útil en el cas de la normativa que faig servir, doncs, estatal, quan busco a través del BOE. I la segona pregunta és si hi ha algun tipus de previsió de cara en un futur de fer algun tipus de vinculació entre el portal jurídic i la web, per exemple, del Parlament de Catalunya, en relació amb possibles, diguem-ho així, afectacions futures de lleis que estiguin en tràmit, per saber, doncs, que estàs consultant una norma sobre la qual hi ha una altra norma en tràmit, en procés parlamentari, et pugui interessar saber-ho per, en el seu cas, doncs, que sé, elevar a un superior jeràrquic, doncs, que un determinat precepte genera confusió perquè tu, que ets l'operador jurídic, veus que no està correcte. Doncs, aprofitant que hi ha en tràmit aquesta normativa, potser és el moment d'elevar-ho a una persona. No? Per tant, aquesta vinculació entre portal jurídic i, en el seu cas, web del Parlament, si fos el cas. Gràcies. A veure, en tot cas, ens ho repartim, jo faig de dolent. La primera pregunta, a veure, potser hem d'explicar una cosa que internament nosaltres ens ho hem dit moltes vegades, no? Que la Unió Europea demanava fa molts anys que els estats tinguessin un servei, deia, bàsic d'accés al dret vigent. Això no sé si és un informe de l'any 2002 que demanava això. Servei bàsic per als ciutadans com una mesura de transparència, de bon govern, de no que el ciutadà no hagués de fer allò del retalla i enganxa, de, saps? Ostres, accedeix una norma, resulta que ara em diuen que no és vigent, que he d'accedir a tres o quatre normes més i aquest article està modificat per aquell altre. El que deia un informe de la Unió era això, un servei bàsic universal, disponible per tots els ciutadans. Som conscients que en el portal jurídic hem fet més que allò. Primer, no som un estat, i ho vam fer. Ho va fer França amb el Legifrance bastant abans, després ho va fer Canadà el 2009 i nosaltres el 2010, vam sortir el 2010, el mateix any que Itàlia i Espanya. I ara hi ha moltes diverses comunitats autònomes i estats que tenen serveis semblants. Però el portal jurídic no mai substituirà, o d'entrada no hauria en aquests moments de substituir bases de dades que tenim disponibles a Atrim, aquests contractes anuals que fa el Departament d'Economia. Perquè la seva missió era la prestació d'aquest servei bàsic. Crec que oferim molt més, com us ha ensenyat la Núria i la Mireia, s'ofereixen els dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora, que allò ja és una part realment no pel ciutadà, és una part molt, molt especial, del Consell de Garanties Estatutàries. Pots veure el dictamen del Parlament, però pel que fa a jurisprudència jo crec que ens limitem al que realment mostrem. A vegades nosaltres mateixos ens animem, ens agradaria, bé, ens agradaria, però hem de veure una mica l'objectiu inicial d'aquest servei públic bàsic, també relacionat amb els nostres recursos. I pel que comentaves de la integració, de la relació amb el Parlament, en el seu moment, fa un temps, quan vam començar el projecte, sí que la fitxa, com veieu que us comentava abans, que el que mostrem és el número d'expedient, el que sí que vam estar mirant a veure si això podria ser, per exemple, un hipervincle i mantenir una interconnexió entre les dues.
En el seu moment, quan ho vam mirar, tecnològicament no estàvem a la mateixa part i requeria uns desplegaments tecnològics tant d'una banda com de l'altra, que al final no, les sinergies no, en aquell moment no es donaven. Bueno, nosaltres el tema està aquí, en algun moment és qüestió de reprendre el contacte i sempre estaria bé. Aprofitant això que comentes, el que sí que vam estar amb el Departament de Transparència, vam estar parlant d'un possible projecte, el que passa que ja no us l'hem comentat perquè és com bastant embrionari i també va quedar una mica en stand-by. La possibilitat de poder publicar la normativa en tràmit dels diferents, no? Que els diferents departaments publiqueu en les vostres webs, poder-la publicar en el portal. A través d'aquesta relació cronològica, per exemple, podeu oferir doncs, això, els informes jurídics, en la tramitació dels dictàmens, de les normes, perdona, i tot això. Però bueno, això és un tema que encara tenim sobre la taula, tindríem il·lusió de tirar-ho endavant, però bueno, encara tampoc no us l'havíem volgut comentar perquè el tema encara no està gaire madur. Però bueno, sí, tot el que sigui integració, per això volem avançar en temes de web semàntic, en temes d'interoperabilitat i en temes d'interconnexió de serveis, perquè al final tota la informació, no, estigui interrelacionada i pugui fluir i aprofitar totes les sinergies i totes les feines dels diferents operadors. Sí, no, jo volia preguntar, si no he entès malament, publiqueu un decret, llavors publiqueu... Una mica més fort, sisplau. Qui estava preguntant, perdó? A baix? Sí, ara... Sí? Ara em sent? Sí, molt bé. Miri, jo el que volia preguntar és que quan surt ha publicat un decret al DOC, he entès que també surt publicat el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora i la primera versió del projecte. És així? I després volia saber si això està disponible a partir de l'entrada en vigor. Per tant, mentre s'està tramitant, els interessats han d'anar al portal de la transparència per veure les diferents versions i per veure tota la tramitació del decret. M'ha semblat que era així. A veure, el decret nosaltres està disponible en el portal jurídic en el moment en què el decret es publica en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Llavors tenim la versió publicada, la inicial, la publicada del decret, una vegada està publicat en el DOC. El tema que us comentava de la tramitació, de tot el tema de la tramitació, això és un projecte que tenim... només comentat, molt embastat, encara no és ni projecte, no? Era com una idea. Llavors, en principi, ara tota aquesta informació només la podeu accedir o a través de les webs departamentals o a través del portal de la transparència. Actualment, tot el que és tràmit prelegislatiu, això no ho tenim disponible. El que sí que tenim disponible és la relació amb el dictamen o del Consell de Garanties Estatutàries en el seu cas o de la Comissió Jurídica Assessora. Cosa que això tampoc és qüestió, no és que sigui imminent, és a dir, una vegada es publica el decret, és una actuació manual que s'ha de fer per unificar aquest decret amb aquest dictamen. Vull dir que no és que sigui immediat, una vegada just publicat que automàticament hi hagi la vinculació feta. És una qüestió doncs, d'unes setmanes, un temps relativament prudencial. I des de quina data ho teniu, això? El què? La vinculació amb el dictamen. Ho dic perquè, per exemple, decrets de l'any 2010, ja hi havia el dictamen vinculat? Sí, en principi sí. A veure, en principi també és una qüestió de si detecteu que hi ha alguna cosa que manca, com és una actuació manual que us comentava, ens aviseu, però en principi la vinculació acostuma a ser bastant imminent, en qüestió de, jo què sé, pot ser unes setmanes, pot ser... Vale, en un gràcies. Temps relativament breu. Si vosaltres, per això ens van bé aquestes sinergies, una mica aquesta relació amb vosaltres, perquè també qualsevol cosa que detecteu
ens la feu arribar. Vull dir, això no us ho hem comentat, però aquí a la web teniu aquest contacte, de vostè a contacte, a la qual ens podeu fer arribar qualsevol suggeriment que teniu o, com us comentava la Mireia, normativa estatal que us interessa que incorporéssim al portal, qualsevol mancança que trobeu, qualsevol cosa ens la podeu fer arribar. A nosaltres aquest contacte ens va molt bé, aquesta relació. Perquè, Núria, en relació amb la pregunta que ens feien ara, jo sé que ara fem un projecte de càrrega massiva de dictàmens. Llavors, dictàmens de la comissió, tu saps de memòria des de quan els tenim ja? Ara diria que tenim des de l'any 98, diria, 99. I tenim previst fer una càrrega dels anys 92 a 99. Hi ha més preguntes? O a Girona, no sé si arriben, ens heu rebut bé a Girona, si hi ha alguna pregunta des d'allà? Ja Maria em diu que no. Alguna pregunta més? Al fons? Hola, gràcies pels serveis que doneu. Jo haig de dir que vaig respondre fa poc, vaig fer una consulta fa poc a través del contacte que dèieu. Em sentiu? Parla més fort, sisplau. Vaig contactar amb vosaltres pel contacte aquest i em vau respondre de seguida per una qüestió que havia trobat que no era correcta. Em dic que bajé i treballo aquí a l'Escola d'Administració Pública en temes de formació virtual. Llavors, en els cursos nostres posem els enllaços d'interès, els enllaços aquests permanents, amb la normativa relacionada dels cursos, es va molt bé, però quan parlàveu d'aquest mòdul per fer consultes a dintre dels departaments, jo pensava que també s'aniria bé, a banda d'aquests enllaços, si fos possible incloure d'alguna manera aquesta cerca també dintre dels cursos. I la meva pregunta és si teniu el codi embed per incrustar aquesta opció de poder fer la consulta perquè els alumnes no només tinguin els enllaços que nosaltres creiem que els poden interessar, sinó perquè estan directament dintre dels cursos puguin fer aquestes consultes. De la mateixa manera que es poden incrustar vídeos de YouTube o altres serveis, doncs si poguéssim agafar aquest codi embed per incrustar aquesta opció de fer cerques. No sé si m'explico. No ho tenim, però ens ho apuntem. Vale. Seria per incrustar la cerca. El cercador dintre d'un lector virtual d'aprenentatge, per exemple, com és Moodle, sí. Que és el que utilitzem a l'escola, o en un web o en un blog o on sigui, perquè tothom pugui tenir aquest servei, diguéssim, de fer la cerca directament des del lloc on es trobi. Sempre podem fer un enllaç al portal, també. Però bueno, si ho tenim incrustat seria també una cosa positiva. Molt bé, gràcies. Sí, una altra, segur que l'entitat té competències també en publicacions. Per exemple, tenim incrustada l'agenda cultural, que té aquest codi, el pots capturar des del web de l'agenda cultural i el pots posar a qualsevol lloc. Ens ho apuntem. Més preguntes? I si passem de les preguntes a les queixes, una cosa que no funcioni. Fa uns anys vam passar una època molt, molt difícil, vam ser un any molt... se'ns penjava molt les cerques. A veure, una pregunta aquí davant. Bon dia, Marta Fernández, de la Biblioteca Can Casas. Hi ha algun navegador que recomaneu perquè vagi la cosa més ràpida o funcionen tots? Doncs en principi funcionen bé, haurien de funcionar bé tots. Vale? Nosaltres normalment aconsellem més el Firefox o el Google Chrome, però en principi haurien de funcionar bé tots. Una de les preguntes freqüents fa una mica els navegadors recomanats o requerits.
Més preguntes, sisplau. En tot cas, si no hi ha més preguntes, els posarem una, em sembla que la Núria ho ha comentat, penseu la bústia de contacte del portal, que en tots els webs del GenCat està allà dalt, és línia directa amb la Núria i amb la seva gent. Des d'allà ens podeu fer arribar qualsevol suggeriment, o a vegades rebem avisos. Hi ha alguns portals d'aquests que us he esmentat, com el Legifrans o el de Canadà, que a vegades diuen detecció d'errors, ens interessa. És, al final, l'univers normatiu és vast. Ara s'han fet algunes iniciatives per derogar sistemàticament normes, però és molt vast. Sabeu que es modifica molt sovint i a vegades són les mateixes assessories, i això ho agraïm moltíssim, quan pam, per la bústia ens entra un missatge dient, escolteu, segur que aquesta lletra d'aquest article no està derogada, o vosaltres la doneu com a derogada, ens ho podeu explicar. Vull dir, això és molt important per nosaltres també, que en el vostre dia a dia, si trobeu alguna cosa que us fa sospitar que no hem fet bé, doncs que ens ho comuniqueu. I això ho podeu fer a través de la bústia de contacte. Arran, només comentar, arran el que comentava una mica el Raimon, a vegades sí que ens feu alguna consulta d'això, si s'entén derogat, com és que en el portal no surt el no vigent. Dins de les preguntes freqüents, una de les coses o dels criteris que tenim és que al portal fem derogacions expresses de la normativa. Normalment no fem derogacions tàcites o sobreenteses d'aquella norma. Llavors, amb l'oficina de govern, en el seu moment, ara depèn del Departament de Justícia, vam engegar un projecte de simplificació normativa, el fet d'impulsar que sigui des de la mateixa norma que de cara a seguretat jurídica, a seguretat del ciutadà, es facin derogacions expresses de normativa obsoleta. Llavors, són en aquests casos que nosaltres en el portal ho reflectim. Bé, doncs, també ara la Núria en comentava, l'últim projecte que us hem comentat del pas a disseny adaptatiu o responsiu, potser necessitarem ajuda d'algun grup d'usuaris, com sou vosaltres. Si algú hi vol col·laborar, també si algú li fa il·lusió col·laborar en un projecte així, doncs que ens enviï un missatge, i si no potser ens prendrem la llibertat d'entrar en contacte amb algú de vosaltres, perquè necessitarem potser fer algun grup de treball o a vegades de deixar-vos navegar, a veure com navegueu en una maqueta de responsiu, a veure on trobeu problemes. I escolteu, moltes gràcies. Si no hi ha res més, gràcies Girona, gràcies a Mireia, Núria i la gent també. He vist per aquí altra gent del servei LexCat, la gent de l'escola que ha organitzat això també, i el CFG per rebre'ns, per acollir-nos. Gràcies. Gràcies a tots.